Pues Carlos Sainz, agradabilíssima sorpresa, subcampió d'Espanya de 1.500, passant a Mario García Romo en els últims, jo diria que 3 metres. Suposo que molt content. Sí, molt content. La veritat que primer i segon no m'ho esperava. Jo anava a lluitar pel tercer, però al final l'última volta he vist que no em treia 10 metres o així, i jo com tinc molt bon final, doncs he dit, me la jugo, ho intento, i al final he donat tot fins al final com vaig sempre, i mira, al final segon estic supercontent. I em dona molta confiança per l'aire lliure, que és un any important aquest estiu, i entrenar de veritat a tope per fer un gran aire lliure. Els europeus suposo que és la parada primera. Sí, bueno, jo soc potser molt ambiciós i vull estar als Jocs Olímpics, la veritat, però sé que és molt complicat, però bueno, jo... Primera parada europeu. Europeu, no, primera parada d'entrenar demà, aquesta setmana, a poc, i en quedar entrenos dia a dia i a poc, sense pensar en un objectiu, però sí amb aquells Jocs Olímpics al final de l'estiu que m'agradaria fer la mínima, i després, si a Campionat d'Espanya puc classificar-me, doncs millor. Va per totes, molta sort. Moltes gràcies. Gràcies.